Conèixer el gruix del gel que cobreix el mar per poder avançar amb seguretat o orientar-nos en aquests immensos plans són nocions bàsiques que tot aspirant a guia de la Wilderness Gay Associations ha de saber, així com també tècniques per poder desplaçar-se amb rapidesa per la banquisa. Una d'aquestes tècniques és el kiteski, que aprofita la força del vent a través d'un estel. D'aquesta forma, fins i tot podem arrossegar una pulca amb el mínim esforç. Si les condicions són bones, amb un parell de dies de pràctica podem adquirir l'habilitat suficient com per desplaçar-nos per la banquisa carregats i amb notable rapidesa.